Un sant per al nostre temps. Sant Lluís Maria Grignon de Montfort és un sant per al nostre temps. En el segle XV, un extraordinari predicador espanyol, Sant Vicent Ferrer, al llarg de les seves predicacions a la Bretanya francesa, va anunciar: d'aquest país sortirà un gran home, un missioner beneït per Déu. Aquest sant seria Sant Lluís Maria Grignon de Montfort. Sant Lluís Maria va néixer el 31 de gener de 1673 a Montfort. Va passar els seus primers anys en una casa granja amb una dida, la mare Andrea. Després de 2 anys i mig, va tornar amb la seva família. Quan tenia 11 anys, ja eren 10 germans a casa. Ell era el més gran de tots. Amb aquesta edat, es va convertir en tot un apòstol per als seus germans i germanes, especialment per a la seva germana Lluïsa, amb la qual resava freqüentment després de jugar. Als 11 anys, els seus pares el van enviar al col·legi dels jesuïtes de Rennes. Quin canvi! Va ser un alumne molt estudiós, però ja es feia notar per l'amor que tenia a la Verge Maria. Quan era adolescent, Lluís Maria fou marcat pel mossèn Bellier, que el va portar amb d'altres estudiants a l'Hospital Saint-Yves per consolar els captaires, els malalts i els rebutjats de la societat que allí s'amuntegaven. Parlava amb ells, els llegia llibres i el catecisme. És en aquest col·legi on va fer, amb iniciativa i decisió, una col·lecta entre els companys per comprar un vestit nou a un nen pobre i evitar així que es burlessin d'ell. A més d'estudiar, escrivia poemes, esculpia i pintava estàtues de verges i Crist a la creu, qualitats que li serien molt útils més endavant. Lluís Maria va aprofundir en la seva vida espiritual sota la direcció del pare Descartes, nebot del famós filòsof. En un dels seus llibres, Lluís Maria va llegir: «És necessari seguir a Crist darrere les petjades dels apòstols, sense diners, sense béns, sense llar, no posseint res, per posseir només a Déu». Quan tenia 18 anys, i malgrat l'oposició del seu pare, Lluís Maria va deixar el col·legi i se'n va anar al seminari a París perquè desitjava ser sacerdot. Pel camí, que va fer a peu, va socórrer els pobres que trobava, fins quedar-se sense diners, sense roba i ple de fatigues. A París, la seva protectora, la senyoreta de Montigny, va arreglar els tràmits perquè pogués entrar en el seminari dels pobres, on de vegades mendicava per poder menjar alguna cosa. Per pagar la seva pensió, realitzava diverses feines remunerades, com vetllar els morts de les cases dels rics. El 1695 el van admetre al seminari de Sant Sulpici. Una de les grans alegries de la seva vida de seminarista fou quan va ser escollit per representar el seminari a Notre-Dame de Chartres, camí que va fer a peu. 7 anys després d'haver marxat de Montfort, el 5 de juny de 1700, Lluís Maria va ser finalment ordenat sacerdot. Va celebrar la seva primera missa a Sant Sulpici, davant de l'altar de la Verge, amb una cara d'àngel, testificà el seu amic Blaine. Lluís Maria desitjava anar de missioner lluny de França, però els seus superiors el van enviar a l'Hospital de Poitiers. Allà va viure entre els malalts abandonats, menjant i vestint com ells, dormint a terra. Demanava almoina per als seus pobres, els servia el dinar i organitzava tot l'hospital. Lluís Maria es va comprometre a viure a l'hospital a l'estil de Jesús. Va deixar l'hospital per ordre dels seus superiors, que no comprenien el seu compromís sincer de servir als pobres, i es va retirar a una caseta abandonada a París. En aquella caseta va passar el temps llegint, escrivint, resant. Allà va escriure el seu llibre L'amor de la saviesa eterna. El nou bisbe de Poitiers va reclamar el pare de Montfort i aquest va tornar un altre cop a l'hospital. Va restablir el reglament
i va recordar amb precisió els deures a cadascú. Va escollir una vintena de dones joves entre el personal i les pensionistes. Les més desafavorides per la natura, però sanes d'esperit. Les va reunir en un petit local, al qual va donar el nom de Saviesa. La jove Maria Lluïsa Trichet va entrar en aquesta comunitat. A petició del pare de Montfort, va canviar la seva vestimenta de burgesa de Poitiers per un vestit gris de pagesa. A l'hospital, els responsables van rebutjar de nou les seves exigències, així que va sortir definitivament de l'hospital. El bisbe de Poitiers li va encarregar aleshores les missions populars. Al barri de Montbernage el van rebre amb riallades i burles. Va reunir els seus primers feligresos en una sala de ball que es va anar omplint a poc. Aviat es va produir un veritable miracle. Aquella multitud hostil es va sentir reconfortada. La sala es va convertir en una capella dedicada a Maria, reina dels cors. A principis de la Quaresma de 1706 va predicar una altra missió a l'església de Nostra Senyora del Calvari, però els seus enemics, envejosos del seu èxit, van crear alguns malentesos que provocaren que el bisbe li ordenés deixar la ciutat immediatament. Tenint per maleta tan sols un sac, una bíblia, un rosari i un bastó, se'n va anar cap a Roma. Després d'un viatge molt llarg, va veure la seu de Sant Pere, va caure de genolls i es va posar a plorar. Va besar la terra que Pere i Pau van trepitjar i entrar sense sabates a la ciutat eterna. Fou rebut pel papa Climent XI, que li va donar aquesta consigna: treballa a França en submissió i harmonia amb els bisbes allà on siguis cridat. L'anomena missioner apostòlic. Des de llavors va desenvolupar la seva missió a la regió de la Bretanya francesa. Va restaurar ermites, predicar l'Evangeli, va ensenyar a resar el rosari i també càntics. Ell mateix en feia la lletra. Entusiasmava la gent quan els parlava de Déu i de Maria. A Pontchâteau animà el poble a la construcció d'un calvari enorme. Es va preparar el turó a la plana i després van col·locar 14 capelles que figuraven les 14 estacions del camí de la Creu. Al voltant, 150 avets separats per 15 xiprers formaren un rosari immens. La Creu de Crist feia 16 metres d'alçada. Amb aquests treballs, el poble era feliç. Regnava l'alegria, la unitat, la fraternitat. Cada dia hi havia un espai per a la pregària. Un any més tard, el treball estava acabat. Lluís Maria va fixar la benedicció del Calvari per al dia 14 de setembre. El 13 de setembre, cap a les 4 de la tarda, Lluís rebia un despatx del bisbe, qui, actuant a petició del governador de la regió, li va prohibir la benedicció del Calvari el dia següent. Malgrat la seva insistència i la seva angoixa, Lluís Maria no va aconseguir la revocació de l'ordre. A Pontchâteau ignoraven encara les ordres de les autoritats i s'esperava el retorn de Montfort per a la benedicció del Calvari. Però els soldats van ser enviats per enderrocar el que tant els havia costat i havien construït amb tanta alegria. Lluís Maria va acceptar la voluntat de Déu. A la regió de la Vendée, poblacions properes a Nantes, va trobar una bona acollida. Organitzava la seva predicació i acompanyava la gent de cada poble durant les 4 setmanes que durava la missió. Els nens feien la catequesi, els adults trobaven temps per dialogar amb ell, acompanyava els malalts, organitzava processons. Va obrir escoles, al capdavant de les quals va deixar els germans de Sant Gabriel i va fundar els missioners de la Companyia de Maria. Volia també una escola per a nenes. Per dirigir-la, no havia oblidat la Maria Lluïsa Trichet. La primera quinzena de maig de 1715, les dues primeres germanes de la Saviesa
van obrir una escola gratuïta per a nenes pobres. En el seu llibre Tractat de la veritable devoció a la Santíssima Verge, ens diu: Jesús ha vingut al món per Maria. Per ella, nosaltres hem d'apropar-nos a Jesús i al Pare. Ha escrit coses molt boniques sobre Maria i ens ensenya com oferir-nos a Jesús per mitjà de les seves mans. Saint-Laurent-sur-Sèvre, Sant Llorenç, és el lloc de la seva última missió, que es va desenvolupar triomfalment. Va parlar als habitants del poble de la dolçor de Jesús. Estava molt malalt i va haver d'estar al llit com a conseqüència d'una gran pleuresia. En molt poc temps, la notícia es va expandir per tot el país i una multitud afligida es va apropar a Sant Llorenç, pobres i rics que Lluís havia estimat i a prop dels quals havia estat el viu testimoni de la tendresa de Déu. Lluís Maria va morir el 28 d'abril de 1716, als 43 anys d'edat. Saint-Laurent, on reposa el cos del pare de Montfort, s'ha convertit en un alt lloc espiritual per a tots els religiosos montfortians, filles de la saviesa, germans de Sant Gabriel, companyia de Maria, però també per a tots els cristians que han entès, gràcies a ell, el sentit de la creu i la veritable devoció a Maria, camí segur cap a Jesús. Hi ha sants que són espontàniament simpàtics. Un Francesc de Sales, una Bernadette de Lourdes, una Tereseta de Lisieux. Hi ha d'altres que semblen un torrent que baixa de la muntanya, esquitxen i impacten. No ens deixen indiferents. Davant d'ells hem de prendre partit, estar-hi a favor o estar-hi en contra, perquè interpel·len i et fan comprometre. Lluís Maria Grignon de Montfort és un d'aquests. Pierre l'Ermite.